que no surti d'aquí. Laura Escanes, molt bon dia. Bon dia, com esteu? Molt bé. Hola, Laura. Com estàs, tu? M'ha fet molta paneta que no estigueu aquí aquesta vegada, eh? He de dir, estic ben acompanyada. Ja, per raons familiars, la Marta, sobretot, no? No m'ho podia muntar, i mira que em sap greu, eh? Normal, normal. Us he de dir una cosa, ja començaré delatant a la Laura, que és que ha sentit tota l'estona que portem de programa, i quan estàvem parlant del Miguel i de l'Esther Expósito, i jo reivindicava que no sempre s'ha de ser nòvio i que la premsa del cor està molt obsessionada amb aquest tema, ella ja feia cares. Com volem dir? És que... Sóc una víctima més. Tens tota la raó, digue-ho. Digue-ho més fort. Clar, Laura, què creus que hauria de dir la premsa rosa quan veu dues persones conegudes? No hauria de dir res. Que... No hauria de dir res. Haurien de callar, haurien de deixar que la gent visqui, es faci petons quan vulguin i que tinguin les seves històries. I després, si alguna vegada ho volen confirmar, doncs llavors ja que parlin, però si no... Jo crec que poden fastidiar moltíssims... romances por ahí, no? Clar, que els principis de les històries poder es veuen contaminats per això, però tot i així, no creus que si tu expliques una mica la teva vida privada, també és normal que llavors la gent vulgui anar una mica més enllà del que sí, tu dones? És normal això, jo crec que en el moment que ja obres una mica aquesta finestra i deixes entrar la teva vida, és molt difícil marcar el límit de no, ara sí, ara això no t'ho explico, llavors ho entenc, però em queixo, perquè queixar-se és gratis. Ah, això sí que és veritat. No, des d'aquí, i ja per tancar el tema de la premsa rosa, enteneu, no? I tu, Laura, entens que estiguem il·lusionats des de fora quan veiem que es poden, bueno, noves parelles possibles. Sí, jo ho entenc, és normal. A tots ens agrada, i a mi la primera, eh? Jo sóc la primera que veig un titular d'aquests i clico. És que ara t'anava a dir, Laura, tu ets una mica de les nostres. Tot i que estàs a l'altra banda, jo et veig a tu que et mola això. Ens encanta, a tots. El tema del Miguel Bernardó i l'Esther Expósito, com el veus? No ho sé, hauré d'esperar unes setmanes a veure com evoluciona, perquè diuen tantes coses d'ella, sobretot. Però un petó podria bé haver passat, no? Sí, per què no? Els petons són gratis i això és un problema. Els petons són gratis i són molt bonics. A mi m'encanta fer petons. És així. Laura, perdona, aquest club de Madrid que diuen Real Club de la Puerta de Hierro, tu el coneixes? Hi has estat? No, la veritat, tinc bastant desubicada la nit a Madrid o no sé què és això. És que no ets especialment fiestera, no? Una mica, però ets més d'uns vinets a la terrassa que no d'una juerga fins les 7. Sí, sóc més d'allargar un dinar i que es facin les 8 de la tarda o les 9 i te'n vas a dormir content, que no estar fins les 6 del matí. No. Per tant, el món after no l'has acabat de conèixer, no? L'he conegut en algun moment de la meva vida. Laura Escanes a les 11 del matí en un pis d'algú que, mira, que t'acabes liant i de sobte ja és l'hora de dinar. Ha passat alguna vegada, però crec que una o dues vegades a la vida, només. I aquí a la travessa, Laura, esteu allargant molt les nits o no? Està havent-hi alguna festeta? No, em notes la veu una mica tocadeta avui. Sí, però clar, no sabia si era un refredat, que n'hi ha molts ara també. Sí. No, estic una mica amb al·lèrgia, no, però sí que hem tingut un parell de dies de descans, que això va molt bé per fer equip i per relaxar i agafar forces, però de fet et diré que a vegades és pitjor perquè el dia després és com si fos un dilluns, no?, de cop i volta. I et fa una mica de mandra. Quan ja tens el ritme agafat, un dia de descans dius, ho necessitava, però després tornes i dius, ai no, sisplau. Però està sent dur el rodatge? Sí. Menys que l'any passat? Menys que l'any passat. És intens, al final són molts quilòmetres, són moltes etapes, però està molt, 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 molt ben organitzat. Llavors, sabem a peu de lletra on hem d'anar, quins són els llocs on hem d'anar, les coses que hem de fer, llavors t'ho prens d'una altra manera. És dur, però és que no vull que s'acabi. I què és el primer que faràs quan acabi la travessa? Perquè acabarà, de fet, aquesta setmana. Sí. Pot ser que ja tinguis plans per divendres? Sí, divendres tinc un plan. A on? No t'ho puc dir. És que nois, m'ho ha dit abans. I clar, jo ara no ho puc suportar. I si ho dic, passa alguna cosa? No s'enfadarà ningú, no? No s'enfadarà ningú. A veure, què vas a fer el divendres? Que és el que haurem de fer tots, a més a més. Vaig a Eufòria, a veure la final. Home! Olé! Sí, moltes ganes. Cantaràs, Laura, o no? Home, m'encantaria si em donen un micro jo. No, però em quedaria bastant malament, la veritat. No, però em fa il·lusió. A més, no ho he vist mai en directe i em fa molta il·lusió estar allà. Veure el Miqui també em fa molta il·lusió. I també així parlem una mica de que estrenem la travessa la setmana següent, els divendres a TV3. I després poder has d'anar al Primavera Sound.
no tinc temps. El dia següent ja me'n vaig cap a Madrid, tinc la meva filla que tinc unes ganes de veure-la que et pots imaginar. A més, se li ha caigut la primera dent. Quan jo no estava. Mare de Déu. I tinc una sensació de... M'estic perdent coses de la meva filla i no m'agrada. Però tinc moltíssimes ganes de veure la Roma, de veure el rock i de fer una mica de setmana de relax. T'has enyorat molt, però pot ser que menys que l'any passat, també. Jo l'any passat et veia tan enyorada. No, és que jo l'any passat estava feta merda. Pobre. La primera setmana, després ja vaig estar bé, però és veritat que ho comparo l'any passat amb aquest any. També l'any passat tenia molta pressió, s'acabava de publicar que presentaria La Travessa, hi havia molts comentaris dolents i jo tenia molta pressió interna de ho he de fer bé, he d'estar a l'alçada, no? I ho passava una mica malament, a més a nivell personal estava allà un moment una mica tens i no gaudia del tot. Aquest any no, aquest any he vingut molt més relaxada, també amb pressió, però perquè a mi m'agrada tenir pressió i que sigui un repte, però una mica més relaxada, més disfrutona. Per tant, més còmode després també d'haver presentat les campanades i d'haver demostrat al món del que ets capaç, no? Suposo que vas més tranquil·la. Sí. Sí i no, perquè també és com no pots fallar i potser la gent s'espera, si ho has fet mitjanament bé o ja t'han posat en un lloc, com que no surtis d'aquest lloc i mínim facis el que has fet fins ara. Llavors és, no puc fallar. Llavors també és una pressió, que, però jo soc, és que tinc una ment, el Rui, pobret meu, el director, l'altre dia jo vaig plorar. No em sortia una cosa i jo plorant. I li vaig anar a demanar perdó i es reia de mi. Dic, però és que us juro que tinc la sensació de, si ho faig malament, faig que l'equip vagi malament, saps? Clar. Però són coses del meu cap, que sóc un dimoni. I la, de cara a aquesta, bueno, aquest 2024-2025, potser tornes a presentar les campanades. Poder tornaria a fer il·lusió. Clar, és una mica, poder inclús sensació de fracàs si no et tornen a trucar, perquè penses, escolta, què he fet? El Miqui va repetir i jo no repeteixo. Que dolenta és aquesta dona. Pregunto, perquè a mi em passaria. Com es nota que ets periodista i que t'agrada? A mi m'encantaria repetir. Molt. Amb qui? Amb el Miqui m'encantaria repetir, jo crec que ho vam fer molt bé, jo vaig estar molt còmode, ell també va estar molt còmode i crec que vam fer bon tàndem, no sé com ho va veure la gent des de fora, els comentaris que jo he rebut eren boníssims. Jo crec que ho vau fer molt bé però que ho faríem millor tu i jo. Doncs... Tirada de canya en directe. Jo ja li vaig dir a la Laura, hauríem de presentar tu i jo les campanades, Catalunya s'ho mereix. Ara, poder els directors de TV3 no pensen el mateix. Després fem un truc i vale. Sí, potser el Miqui també s'enfada una mica, no? A veure, el Miqui ja ho ha presentat 2 anys, que deixi, ja, també passa la resta. El Miqui no para de sortir a TV3. Clar, dir, alguna franja sense ell tampoc passarà res. Potser fer una escapadeta per Nadal, potser també. Potser és veritat, sí. És que per Nadal està molt bé viatjar, la veritat. Ets una experta ja en l'escalada? Ja ha fet una cara com volent dir, puc dir això o no? S'està mossegant la llengua, eh? Has escalat, oi? Mira el Rui. Has escalat a La Travessa. Tu què creus? Crec que aquesta temporada se't veu més caminar, se't veu fer més coses, més activa. Perquè és veritat que la temporada passada tampoc se't veia molt activa. És a dir, podries haver tingut el turmell torçat i podries haver presentat igual. L'any passat vaig caminar més que aquest any, he de dir. Sí? Sí. Però crec que aquest any se'm veurà fent més coses que l'any passat. Entre les quals escalar. A mi m'encanta escalar. I se't dona millor que l'any passat? Perquè l'any passat ja t'agradava, però clar, has tingut un any d'assaig. L'any passat a La Travessa no havia escalat. Quan jo vaig gravar La Travessa no havia escalat mai a la vida. Va ser arrel de La Travessa que jo vaig dir, vull escalar. I aquest any, doncs, segueixo escalant. Quina manera de no dir-nos el que ja hem intuït, que és que, efectivament, Laura Escanes escalarà ser, en aquesta segona temporada de La Travessa. Pot ser que em vegis escalar. I el món del surf? Poder no acaba d'encaixar La Travessa. Potser aquí no acaba d'encaixar, però qui sap, La Travessa té moltes oportunitats a molts llocs. I hi ha hagut molt de mar, segons ens van dir. Ha hagut mar, ha hagut riu... És que jo no sé fins on puc explicar. Una mica de riu, allò que es tiren per les roques, no? Deuen haver fet. Barranquisme, dius, o... Sí, no? I com... Ràpel i coses això. Així. A tu t'agraden les coses de muntanya? Jo preferiria morir-me abans que fer tot això. O sigui, si de cop i volta diuen Travessa VIP i et truquen els productors d'aquest programa, diuen, Juliana, ens encantaria que participessis. T'he explicat mai la norma de les 3 P's, no? No. Plaer, plata i prestigi. Vale. Quan et proposen una cosa has de valorar. Llavors, aquí, plaer seria molt relatiu. Segur que m'ho passaria bé, però em cansaria molt, m'ho hauria de mirar molt bé. Prestigi te'n dona, perquè és guai, si usa un programa de TV3, etc. Però jo crec que el que m'acabaria de fer decidir potser és la P de la pasta, m'explico? Doncs això és parlar-ne. És parlar-ne, però no, sí, jo crec que seria divertit. Ara, expulsada la primera setmana. Amb qui aniries? Home, amb tu, amb el Roger, amb la Marta podríem inclús anar-hi. Jo participar no hi participo, jo presento. També molaria que participessis i presentés algú altre. No. Això sí que ja no ho deixes anar.
Això no ho deixo anar. Això és com si fos un fill. A veure si hi ha tercera temporada, perquè jo pensava ja serà gairebé una tradició de primavera per la Laura. Home, m'encantaria, tant de bo. Esperem a veure com ho rep la gent, també. Jo crec que també que s'estreni ara a TV3 i a la tele convencional i ens vegin més gent. Em fa molta il·lusió que s'estreni un altre cop a 3CAT més endavant la segona temporada. Em fa moltíssima il·lusió perquè és diferent, no és el mateix un altre cop amb altres concursants, sinó que és una altra cosa diferent. Seguint la mateixa línia, però fem coses molt diferents i amb l'experiència de la primera temporada, que això també és molt important. Perdoneu, puc participar? No, és que ara esteu tenint aquest moment d'amigues que sembla que la Juli sigui... Veritat, perdó. No, que la Juliana sembla una convidada d'entre el cielo i les nubes. Sí, eh que sí? Laura, l'hauries de portar a la Juliana, clar, algun dia. Tinc moltes ganes, de fer algun capítol especial. De fet, algun concursant de la travessa també m'ho ha dit. Sisplau, convida'ns i dic que hauríem de posar subtítols. Perquè us entenc. Doncs sí, bueno, estaria molt bé. Tot l'equip de Podimo. I dic que a mi... Hi ha alguns accents d'aquest any que m'encanta que estiguin a la travessa i que m'han costat, eh? Ara ja no, perquè ja som família, però que m'he hagut de... Està molt bé, amb el català, així tu, hi ha diversitat. Gent del Balear o així. Digues, ser. Marta, digues. Clarament sí. Marta, ben, digues. No, que vull fer la pregunta a la Laura si la Roma t'ha vist fent de presentadora de la travessa i què opina? No ho ha vist, o sigui, m'ha vist que estic gravant, l'he estat explicant, i el que sí que li he dit és que ara, el pròxim divendres, aquest no, el següent, el dia 7, que ho veurem juntes, i així també, ara és més gran, 4 anyets, ja se l'ha caigut la dent, i ara és com que ja pot. I em fa molta il·lusió que em vegi, sí, a més en català, així l'empenyo una mica. Clar, perquè no diu ni mu en català. Ho entén tot, jo intento parlar-li sempre en català, a vegades se m'escapa, però intento, però clar, viu a Madrid, és complicat, però ho entén tot. Però aquesta experiència de la travessa i també de treballar més amb 3CAT no ha fet que estiguis més catalana que mai? Des de fora llueix així. Sí? Sí. Això m'encanta. Almenys de cara en fora, bueno, és veritat, vull dir, molt més contingut en català a les teves xarxes, que abans no en vèiem tant. Sí, m'he tret una mica perquè abans potser tenia... Rebia qualsevol comentari, llavors deia, és veritat, no m'entendran. I arrel de fer el programa i de rebre crítiques, és que jo, a mi m'encanta callar boques, m'encanta una mica de... Amb crítiques jo et contestaré, carinyo, és que no puc callar-me. Llavors, m'agrada. I m'agrada també que la gent es posi nerviosa. Ara és rebeldia pura, doncs, ja. Sí, és com una nena petita, tinc una nena petita dins. Sí que ets molt contestona, Laura, ho veiem a Twitter. A nosaltres vegades... ens dones de menjar per fer el programa, que vaja, que trobem a faltar molt que ens donis contingut perquè estàs a la travessa. Ja, estic una mica desconnectada, no? Algun tuit hauria de posar. Sí, nosaltres ho agrairem. Però recordo, i aquí ho dic, la Juliana i jo alguna vegada hem parlat, i abans de publicar el tuit me'n recordo que li vaig enviar un screenshot a la Juliana i li vaig dir, publico sí o no? Evidentment que vaig respondre, sí, clar que sí, sí tot. Publica tot el que tu vulguis, sigues lliure. No, perquè també és veritat que quan, des de la posició en la que tu estàs de figura pública, moltes vegades tens la sensació que si calles és millor perquè no dones bombo a depèn de què, però al mateix temps, com diuen els castellans, qui en calla otorga, no? Sí. Com volem dir, també callar et posa en una posició una mica incòmoda, que de vegades val més la pena passar aquest moment de que en parlin més, però dir la teva, no?, i que quedi clara la teva postura. Després s'obre una porta que és, com que ja ha parlat algunes vegades per desmentir totes les coses que han dit, si ara no ho fa és perquè llavors és veritat el que estan dient. I ja entres en un bucle. I és un bucle infinit, això és horrible, perquè hi ha vegades que dic vull contestar a tot i altres vegades que dic vull contestar però és que no vull donar-li més... Més bola. Més bola a ningú. També perquè d'alguna manera et situa en una situació... Vull dir, és com d'estrella no respondre. Saps? Vull dir, penses, la Rosalia respondria? Ja, no. No. La Rihanna respondria? No. Efectivament. Bueno. Sí, potser no estic al nivell, evidentment. Jo vull fer coses diferents. Vull provar a veure si li traiem un titular dels que ens interessa a nosaltres a la Laura. A veure, què voleu? Què voleu que us doni? Top 3 de persones que trobes a faltar. Roma, número 1. Hauria d'haver començat pel 3, és que sóc tan poc televisiva. Era previsible, l'1, també et diré. L'1 era previsible. Mira, et diré... El Roc també el trobo molt a faltar, però... És persona, eh? No és ben bé una persona, Laura. Ho havia de dir, vale? Sí. Deixeu-me... Sí. És l'1.1. Trobo molt a faltar la Gemma, la meva millor amiga. Tinc moltes ganes de veure-la. Els meus amics, en general, però la Gemma en especial, m'he perdut el seu aniversari, per mi és com una espineta, però haurem de buscar un cap de setmana o alguna cosa. I quin més et diré? La meva mare, la meva família,
la meva mare i el meu pare. Molt bé, visca la dona, clar que sí. Sí, és veritat que és molt femení aquest rànquing. Sí, la meva vida és molt femenina en general. La Gemma i el Marc, què? Com els tenim? Són més macos. Jo vull que es casin, que tinguin fills i que estiguin per sempre, sisplau. O sigui, no pot haver-hi una persona millor per la Gemma, t'ho juro. La Gemma i en Marc Márquez, estem parlant? Sí. Sí. Sí, sens dubte, i el noi que millor la tracta, i el més maco, més simpàtic, més bo, més bo les motos, més tot. M'està començant a agradar en Marc, per tant, com l'està venent la Laura. Sí, sí. Juliana, confirma'm que se us ha unit una persona aquí a la conversa. Et confirmo. Doncs va, si m'ha de criticar aquesta persona, jo marxo, eh? Bon dia, finalistes de La Travessa, com esteu? Contents, sí, contents. Us imaginàveu que arribaríeu fins aquí o no? No, nosaltres no. Nosaltres no. Oh, Cali, Sílvia, no confiàveu en vosaltres mateixos? Sí. Aquest però... és un fragment de La Travessa 1. Poder... Rui Balanyà, director de La Travessa, bon dia. Hola, bon dia, què tal, com esteu? Molt bé, i vosaltres, com esteu? Cansats? Aquí al campament base. Bé, molt bé. Jo crec que la Laura ho ha definit molt bé. Aquesta temporada continua sent molt intens, perquè aquest rodatge, aquest format és molt intens, perquè ens movem cada dia molts quilòmetres, i això implica que la logística és intensa i complicada. Però l'experiència de la primera també serveix de molt, hem après molt, i això fa que ho estem gaudint bastant més. Ara la Laura deia que, bueno, fa uns dies et va regalar una ploradeta. Com va ser aquest moment? Bueno, jo he de dir que l'altre dia li deia a la Laura, li deia, bueno, pensa que és la primera, no? L'any passat havia arribat abans. És normal, al final hi ha molta tensió, hi ha molta intensitat, és molt difícil estar al seu lloc, perquè la realitat és que La Travessa som un equip molt gran, que és una maquinària que s'ha d'engrassar molt, i quan està engrassada a un ritme que és molt vertiginós, i de cop ell ha de està en aquella mitja hora, hiperfocus, dir el que ha de dir en aquell moment, moure's a un altre lloc per tornar a dir una cosa, i llavors ella té la sensació que quan no ho diu en mitja hora i ho diu en 40 minuts, està fent que tots anem malament. I jo li dic sempre que al final l'important és saber quant temps ens trien les coses a fer. Fas sempre una mica de psicòleg, perquè imagino que també els concursants et deuen dir lo seu. Bueno, mira, jo et diria que de la primera a la segona temporada és un dels grans canvis. La primera temporada era el punching ball, el psicòleg de tothom, de concursants i equip. Aquest any jo crec que la gent s'hi psicoanalitza sola, i jo sí que he de fer de psicòleg. Al final és la meva feina, intentar que tothom estigui content. Com són els concursants d'aquest any? Són molt guais. Jo estic molt content. La veritat que amb la Rachel ja l'any passat havíem seleccionat 8 parelles de les que jo estic absolutament enamorat, i ho diré sempre, que són meravellosos. I jo també tenia la sensació que no seria el mateix, i que la comparació a vegades és molt dolenta, però és que són genials i són molt jugons. O sigui, són jugones perquè han vist la primera, saben el que venen, tenen ganes de jugar, són competitius. Més reality, per tant, poder. Són més competitius. Jo crec que t'agradaran més perquè volen més xitxa. Són més joves també, oi? Pot ser? Hem baixat bastant la mitjana d'edat, que jo crec que això també és una conseqüència de tenir la Laura com presentadora, que de les 2.000 parelles que es van apuntar al càsting de la segona temporada, tenien moltíssima gent d'entre 18 i 30 anys. L'any passat els més joves eren l'Esther i la Clara, que tenien 26 i 27. I aquest any? I aquest any tenim gent més jove. No podem dir. Teniu gent que acaba de fer la majoria d'edat, pràcticament, no? Que... Sí, fa, no fa. Ostres, no? Potser els toca fer la cele, eh? Exacte, no? Gent que s'està saltant la selectivitat. No, però perquè l'ha fet potser l'any passat. Podem dir que tenim gent de 19 anys, vinga. Sí. Això també fa realment que hi hagi molt més marro. I Rui, què més ens pots dir de diferències respecte a la temporada anterior? Hi haurà noves proves? Seguirem veient la Laura fent allò dels dilemes i de posar els concursants entre l'espasa i la paret? Sí, el format és el mateix, per tant hi ha coses que són icòniques que les mantindrem, perquè al final és el format i és el que la gent tenim la sensació que li va agradar molt. De fet, hi ha dilemes que són icònics de la primera temporada que potser es repeteixen a la segona. I sí, sí, veurem que l'escenari canvia, el territori canvia, i això vol dir que a vegades nosaltres ho fem una mica més complicat. El premi serà de 20.000 euros, de veritat, o tornareu a fer retallades de producció? Quina tàctica, amb algun dilema? Quina tàctica. Ah, i ara de sobte el premi en realitat són 15.000. El premi... Retallades no, ara tindràs que veure la Travessa, Juliana, el premi... quan és el premi. El premi inicial són 20.000 euros. Després vale. Poden passar coses a La Travessa, ai, pot passar ai. Tot. No els hi quedarà ni per fer un cafè, pobres. I una cosa, fareu allò que fan alguns concursos, que és jugar una mica, saps, amb el cor dels concursants, de dir, clar, estan enyorats de casa seva,
I si en un dels dilemes els hi poseu allà al costat la mare o el fill, i allò de dir, què prefereixes? Avançar tal per aquesta drecera o passar 5 minuts amb la teva filla? És boníssim això, Marta. Que bonic, seria increïble. Ojalà t'ho fessin a tu, oi? Sisplau. D'estar responent. Pues no, no, mira, puc dir que no. Val. Nosaltres intentem fer un reality que té molt de sentit i d'arrel amb el territori que trepitgem, i llavors intentem que els concursants estiguin aquí, i per focus, per això estan desconnectats, perquè nosaltres no estem tota la nit amb ells, no gravem, no és un gran hermano, però sí que intentem que només pensin en la travessa, i a vegades pensar en la gent de fora és un símptoma de que potser desconnectes, de que... I que van abandonar l'any passat. Exacte. Una parella per això. Clar, clar. Sí. Exacte. Rui, quan vau renovar la travessa, vam veure que se'ls havia dotat de molt més pressupost, és a dir, s'havia doblat el pressupost. Això com a teleespectadors, com ho notarem? O potser ho heu notat més els concursants i vosaltres a nivell intern que a través de la pantalla? No, jo aclariria que no s'ha doblat el pressupost, que és una mica menys, però sobretot el que l'hem notat és que hem pogut treballar molt millor des de logísticament. Des d'Aguacat i Calabassa s'ha treballat perquè nosaltres puguem estar molt més a gust durant tot el rodatge de la travessa, i això es nota també en les proves. Hem pogut invertir en que les proves potser siguin una mica més complexes, que de cop hi hagi elaboracions una mica més artístiques que l'any passat potser no podíem permetir-nos-les, i aquest any sí, i llavors aquí és on es nota realment, no? L'augment de pressupost és que nosaltres ho estem vivint molt millor. Sí. I l'espectador també ho veurà. Clar, ara acaba el rodatge i venen potser uns mesos de molt poques vacances, perquè amb tot aquest material la feinada deu ser tremenda, no?, editar-ho tot. Sí, això segurament no canviarà de la primera a la segona temporada, perquè tindrem 4 mesos per muntar tots els capítols i serà molt intens. La veritat, és una altra travessa. És més sedentària, però és una altra travessa que comença per nosaltres d'aquí un parell de setmanes. Quan s'estrenarà això? Tu al cap ja ho tens, més o menys, una data? No, abans ho deia la Juliana, i és la informació que nosaltres tenim. La intenció és que sigui cap al tardor, però al final això sempre ho decideix la tele, i la tele mana. O sigui, si ells volen mantenir-lo a la tardor, pues meravellós, i si creuen que és millor per més tard, pues més tard. I hi haurà una altra premiere, una altra presentació tan espectacular com la de la primera temporada? Sisplau. La Laura la demana, eh? Sí. M'encanta, és que m'ho haig passat tan bé. I lo màgic que va ser veure l'últim episodi al Teatre Victòria, les reaccions de la gent. Sí. O sigui, és que després del corregut sorteu us ho mereixeu. Sí, jo crec que és un regal per l'equip també, veure les reaccions, els crits quan passen algunes coses, o quan els concursants diuen algunes coses, o què contesten al dilema, no? De cop i volta és com una sensació de ho estem fent bé. Total. Bueno, i que al final és una satisfacció. Jo me'n recordo Jorge i Núria, els productors d'Aguacat i Calabassa, sempre es riuen de les meves cares al Teatre Victòria, perquè ho vaig gaudir d'una manera sin precedents, perquè és així. Jo vinc d'un altre món, del documental i tal, i de cop veia un fenomen fan que jo mai havia viscut. I de cop era aquesta sensació d'haver parit un projecte, no? El Jorge, la Núria, Pablo, Fran, no? Tot l'equip de direcció que vam estar des del principi, i de cop veure que això agafa forma i que la gent ha connectat i li ha agradat, és meravellós, és un regal que no té preu. Una última pregunta, Rui i Laura. Esteu tots bé, físicament? Vull dir, hi ha hagut algun ensurt? Esteu tots íntegres? Ai, per favor. Ui. Han passat coses, però estem bé. Típic de quan vas a caminar a la muntanya, cada cop i volta pots torçar el turmell, potser una mica. Tu tens una mica de mal del genoll, però crec que això té més a veure amb l'edat. Que dolenta, és que estem tot el dia així. Ai, no sé com estaran els concursants, eh? Ho haurem de veure. Llueix, pobres, que estan destrossats. Sí, no arribaran sencers. No, l'equip està bé. L'Aina, que és la nostra infermera, cada dia té moltes cures, perquè és veritat que, clar, per la muntanya passa això, que vas tallant pedres, el mar és complicat, perquè al final el mar, les primeres etapes... El mar com a espectadora, Rui, fa patir tant. Es pateix molt, eh? Però jo en aquell últim capítol vaig passar-ho malament veient la Carme allí. Horrible. Horrible. Uns plors aquest any... Mira, això sí que podem dir-ho o no, però no miro a Jorge i Núria, llavors no sé si ho podem dir. Digues, Rui, digues. Jo tinc la sensació de que la final, la sensació d'èpica i de complicació i dificultat que té la final de la primera temporada,
és com comença la primer, la, el primer capítol de la segona temporada. No ho aguantaré, eh? No ho aguantaré. El segon capítol jo ja estava plorant com una magdalena, com si fos la final i els coneguessin de 3 mesos. O sigui, una sensació molt heavy. Ja no, i això ho diuen els concursants. Diuen, és que nosaltres vam veure la primera i pensàvem que no seria tan dura. I realment és molt més dura la segona temporada que la primera. A veure què tal, eh? Per això aquest capítol final. Perquè ja sabeu que a mi la primera temporada, el capítol final, els últims minuts em va decebre. T'he escoltat moltes vegades. Ho he dit molts cops, soc molt pesada. La resta és tot perfecte, sí. Això vol dir que només això no em va agradar. La resta ideal. Jo crec que no et decebrem. Vale, molt bé. Va, t'han escoltat. Moltes gràcies, nois. Vosaltres. Que vagi molt bé, una abraçada. Moltes gràcies a tots. Cuideu-vos molt. Adéu.